Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Acabem la setmana i anem a acabar-la en una altra línia d'olis dels que tenen en 10 dedos. Hi ha una altra línia que és 22 notes. 22 notes és una línia una miqueta més, diguem, més habitual, més comercial, que podem trobar una miqueta més assequible i sobretot sabors més suavets. En este cas tenen tant monovarietals com cupalls, tal com vam explicar ja. Així, mireu, avui gastarem dos dels seus monovarietals. Gastarem la empeltre per a l'hora de fregir el peixet i l'arbequina per amanir una guarnició d'una amanida que porte. Anem a explicar què farem. Anem a fer una pescadilla en una miqueta de allet, una miqueta d'oli, una miqueta de suc de llima. Vos conto. Ingredients: pescadilla, all, suc de llima, ensalades diferents, com en este cas cogollito i variaetes, tomata cherry, sal, pebre, els nostres dos olis que gastarem avui i se li podria ficar hasta un poquet de vi blanc, per això ja cada uno depèn del resultat final. Com tots els dies, facilet, senzillet i a l'abast de tot el món. Anem a l'ataque, anem a guisar. Tenim la nostra pescadilla que a la pescaderia ja mos l'han deixat sense espinetes. Entonces, directament, el que farem va ser fregir-la un poquet. Però, el que diem, anem a utilitzar la varietat empeltre. Jo, per exemple, esta varietat empeltre també m'agrada molt gastar-la per a fer olis trufats, perquè té sabor però no se'n passa de potència. Això ja cada uno com vulgui. El primer que farem serà aromatitzar una miqueta este oli en una miqueta de llet. Fabricarem uns dents d'all. Així a la minaet. Llavors dic això, diguem, esta receta que farem serà una variació com si fora una salsa meunier, però una miqueta diferent. Primer que res, en l'allet el fregirem una miqueta per a que li doni una miqueta més de sabor. Tal com tenim eixa llet fregidet, ficarem el peix. Mentre s'està fent el peix, prepararem el que és la guarnició. En este cas de guarnició hem preparat una miqueta d'ensalades diferents, però l'emplatarem dins d'una fulla de cogollito. Però prèviament el primer que tenim que fer és tot això, aderezar-ho, però a poc a poc. No mos atabalem que detrás de l'un el dos. Mireu, ahí tenim ja el nostre llet com va agarrar una miqueta de coloret, un poquetet. També tenim que parar compte de que no agarre massa coloret perquè si no mos amargarà. Anem a ficar ja el peixet. Anem a ficar-lo. Primer anem a ficar-li un puntet de sal. I directament. Perquè el que volem és primer que la part de lo que és la pell del peix estiga una miqueta cruixenteta. Així li donarem un toquet diferent. La sal i un poquet de pebre. Ahí, en aquest puntet dels alls, mentrestant se va fent. Ara en seguida prepararem el que són les guarnicions. Hi ha diferents formes de fer peixos. Hi ha una forma que va molt bé. Estos dies vaig tindre la sort de compartir, d'estar bé en un curs que feia el gran Modesto Fabregat i ell el que ens explicava al peix que el millor sempre és començar a fer-lo per la part de la pell. Així la pell agarra coloret i anirem veient a mesura que el peix se vagi fent, veient com va pujant el grau de la cocció. Mireu, veieu com per ací pel costat ja va pujant i quan ja el tenim una miqueta li peguem la volta i s'acaba de fer. Sempre tenim que estar disposats a aprendre dels grans mestres i a la cuina n'hi ha molt i de molt bons. A veure, tenim això. Anem a pegar-li la volteta al nostre peixet. Veu el que vos diem, veu la pell? A veure,
Així la pell està ja, ahir al mig el farem una miqueta més, eixe puntet ja cruixentet, i el que sí que anem a fer és retirar els allets, perquè si no tenim el perill de que després mos amarguen més del content. Així també després de decoració li dona un puntet molt xulo. Així se m'han quedat dos d'amagats. Muy bien. Pues mentre s'està fent el peixet, tornem enseguida. No bon aneu. Anem a pegar-li la volteta perquè se faci una miqueta més per la part de la pell. Si no teniu, mireu quin coloret que ha agarrat. I ara anem a preparar el que vos diem, el que és la guarnició, perquè en este peixet que li ficarem l'aller i la llima, m'agrada ficar-li al costat una miqueta d'ensalaeta. Hem agarrat diferents tipus d'ensalades, ¿vale? Tenim una miqueta de lolo rosso, escarola, rúcula. Doncs ho trenquem en la mà, així a partidet, i anem a ficar-li també així una miqueta de tomata cherry. Tota esta verdura, com sempre diem, prèviament l'hem limpiar i l'hem ja ficar, desinfectar i preparar ja per a poder consumir. I el que anem a fer ara és aderezar-ho directament. En este cas ho anem a aderezar una miqueta de la varietat arbequina. Com vam dir al principi de la setmana, la varietat arbequina va molt bé per al tema de les verdures. Doncs en este cas per les ensalades i demés, per potenciar el sabor. A veure que no se mos passi el peixet. Un puntet de sal. I ho deixem així al costadet. Ara anem a treure el peixet i així anem a fer ahir la salseta. Deixem així el peixet que després tornarem allà. Si volguéreu, així tal qual ja se podria mitjar, tal qual ho tenim, estaria ja perfecte. Ara sí, anem a fer el següent. Anem a tornar una miqueta de l'empeltre, perquè el que anem a fer ara és tirar-li una miqueta de el vi blanquet. Però vaig a fer una cosa. Acabo de veure el reportatge perquè serà ficar i emplatar. Mireu el reportatge i quan tornem acabem la recepta. Vos espero aquí. Seguim coneixent més productes de Dietedos, de l'oli de Cretes. Dins de tot el seu producte, al cap d'uns anys va entrar una altra línia que se diu 22 notas. Esta línia 22 notas és una varietat que ja és una miqueta més econòmica i una miqueta més per al tema dels guisotes i demés, però també amb molt de sabor. Tenen monovarietals com és empeltre, arbequina i l'altre, espereu, que no me'n recordo, l'arròniz, i després tenen ja cupalls. Mireu, cupalls, uno se diu intenso i l'altre delicado. Tot això ja veureu que en aquestes dues línies que ens estan presentant, segur que teniu el vostre oli predilecte. Anem a conèixer 22 notes. Seguim. També tenim aquesta segona marca, que és 22 notes, que d'una forma o altra és poder contactar al mercat a molts restaurants de tot tipus, de Castella Michelin a Vall. Es van demanar un oli més que no fos tan intens per acabar plats. El Dietedos s'utilitza més per acabar plats i aquest és un oli ja més de cuina. És un oli més madur, no és tan intens com aquell i aconsegueix encara que té les qualitats organolèptiques que busquem. Aquesta segona marca de 22 notes la servim en 3 envases, que és la garrafa de 5 litres, l'ampolla de PET de litro i la botella de vidre de mig litro. I la fem també 2 cupalls, un que és el delicado, que és l'empeltre i l'arbequina junts, buscant uns aromes en concret que es demanen, i l'intenso, que és un cupall d'arròniz i frantoio, que ja és un oli amb molta personalitat per segons quin tipus de plats diríem, més intensos de sabor.
Aquí tenim una mica aquí tenim l'explicació del que és el 22 notes, de color, maridatge, pas per boca i qualitat de maridatge. No? Mireu, mentrestant hem estat veient tot el reportatge, seguint coneixent coses de l'oli, han preparat ja el plateret. Així tenim el peixet, li han ficat ja l'aiet repartidet i el que vos deia, és una ensalà dins d'una ensalà. Aprovechem la fulla del cogollito i diran ficar l'ensalà que prèviament ja han ficat allí en la sal i l'oliet. Ara directament així, simplement l'oliet i així ja anem a tirar-li un poquetet del jugo, eixe juguet, i simplement, tal com tenim això serà tipus una salseta Meunier que se dia antigament. Simplement era això, el suc de la llima en el contraste en el oli, els aiets, i així tenim el nostre plateret acabat d'avui. La pescadilla, que l'han feta en la varietat d'oli en peltre, en una espècie de menú amb poquet de suc de llima i l'aiet, i la amanida dins d'una altra amanida que han ficat una miqueta de sal i una miqueta d'arbequina. Què vos país? Tota una setmana dedicat al món de l'oli, molt interessant, descobrint moltes varietats noves i sobretot com podem aplicar cada varietat a un tipus de guiso i en unes quantes idees que vos han donat. Així ho teniu, que acabeu de passar una bona setmana i mos tornem a veure el dilluns. Fins la setmana que ve.